La tercera jornada de l'Smithsonian Folklife Festival, que acull el 31è Aplec Internacional a Washington, l'equip de The Folk l'ha començat amb una visita a la Casa Blanca. Un cop al recinte del festival, les anxovetes han amenitzat el brunch amb els congressistes col·laboradors. Morning, everybody. We are Las Anchovetas. Las Anchovetas in Catalan means the little anchovies. Més enllà veig un cel ple d'estrelles. Més enllà veig un arbre florit. Prop de mi, una dolça mirada i unes mans amoroses i ardents a sobre del meu pit. Ja a la plaça Major s'ha pogut veure l'ambient sardanista. Si res amb devoció, des dels cims i entre roques i rocalls, a sa bellesa li fa ofrena, fent regalins als degotats. Els diversos tallers programats al llarg del dia continuen sent un èxit de participació, interès i curiositat per aprendre de la cultura catalana. Tot i les altes temperatures, la calor no ha condicionat el ja tradicional cercavila. El públic assistent s'ha mostrat molt receptiu davant la riquesa de la cultura catalana.